Hola a tots, em dic Ionela, soc monitora d'activitats físiques de la cooperativa d'A3 d'Olot i dinamitzadora dels parcs de salut i les xarxes d'itineraris saludables de la Garrotxa. En aquesta sessió trobeu exercicis per a la part superior del cos, braços amb els seus grups musculars, abdomen sencer i l'esquena. Què necessitem? Una cadira i alguna de material de pes. Dues ampolles d'aigua, dos pots, dos paquets de qualsevol cosa que podem tenir per casa, però sobretot el material que sigui bé equilibrat. Els exercicis són de baix impacte, els poden realitzar qualsevol persona independentment de la seva edat. Si estem preparats, comencem a l'escalfament. Agafem aire, esforcem, un cop més i baixem braços. Comencem a escalfar la musculatura del coll. Baixo la barbeta contra el pit, estiro el cap enrere, sense esforçar el coll. Un cop més i paro al centre. Des d'aquí giro el cap cap a cada un dels ombres, suau, parant al centre. L'última. Perfecte. Anem amb els ombres, braços pel costat del cos, activem les espatlles. Molt bé. I el tòrax. Un cop més. Molt bé. Des d'aquí tanco les costelles, encomem l'esquena, baixo ombros i pujo estirant-los enrere. Molt bé. Escalfo les escàpules. Última. I quedo a dalt. Des d'aquí pujo braç per braç, pel costat del cos, a dalt a baix, estirant si puc cap enrere el braç. Molt bé. Ombros ben enrere. Perfecte. L'última. I em quedo davant. Braços estirats en paral·lel. Girem canell a un costat. Canviem el sentit. Anem a l'altre. Molt bé. L'última. I em quedo endavant. Des d'aquí flexiono braços cap als ombros, colzes mirant endavant. Molt bé. Activem aquí els bíceps i els tríceps. Perfecte. I un últim cop. I obro els colzes a lateral. Tanco i obro les mans sobre els ombros, braços a l'alçada dels mateixos i estirant i eixamplant pit. Perfecte. I un cop més. I puc baixar els braços. Molt bé. Posem les mans a la cintura. Estirem cos endavant, esquena estirada també, estiro i pujo estirant els ombros enrere. Molt bé, quan pujo, apreto l'abdomen i intento no encorbar aquí l'esquena. Sí? Molt bé. Anem, em quedo de davant, de costat
estiro ombros, ombros, ombros. Perfecte. I un últim cop i em quedo a dalt. Des d'aquí, rotació. Ben àmplia. Perfecte. Segueixo activant. Aquí també activo part de les caderes, però també l'abdomen. Molt bé. Canvio sentit. I l'última. I em quedo al centre. Des d'aquí, un braç baixa per sobre el cap a cada costat. Molt bé, i amplio. Aquí el rang d'estirament. Perfecte. I l'escalfament també dels costats de l'abdomen. Perfecte. I intento un cop més. I em quedo al centre. I braç per braç en flexió. Pujo i baixo. Perfecte. Molt bé. Un cop més. Tots els braços darrere. Estiro, estiro. Enrere, ombros. Perfecte, última. I acabo amb l'escalfament inspirant, expulsant l'aire i un cop més. Expulso. Molt bé, ja estem preparats per començar el primer bloc d'aquesta sessió. Agafo la cadira, la poso de costat perquè així se'm veu bé. Vale, separo les cames a l'ample de les caderes. Perfecte. I des d'aquí ascendent sobre la cadira. Perfecte. Què faig aquí? Vaig a treballar la força dels braços i estiro, m'empenyo cap amunt i relaxo. Una, ara, dues, ara i tres. En tot moment em quedo sentada, només treballo els braços. Perfecte. 6 i 7. Braços bé en tensió. 8, 9, i un cop més. 10, em retiro. Perfecte. Estiro braç. Estiro a l'altre. I continuo. Molt bé. Em poso endavant de la cadira. Perfecte. I des d'aquí baixem endavant. Formem un angle quasi de 90 graus entre les cames i el nostre cos. Perfecte. I des d'aquí apreto el meu abdomen i què faig? Porto braços en flexió. Tota la força la faig sobre els braços. Una. Pujo dues. I 3. Noto com treballen els braços. 4. 5, però també el pit. I 7. 8. 9. I un cop més. I 10. Retiro. Estiro braços a dalt. Els relaxo una miqueta. I baixo. Torno a apoyar-me. Molt bé. Culeta enrere. Esquena estirada. Perfecte. Des d'aquí pujo a dalt una. Estiro esquena enrere. Dues. Molt bé. Intento no encorbar l'esquena. 3. 4. 5. 6.
9, i la última, i 10. Perfecte, em retiro amb cuidado. Estiro braç a dalt, a l'altre. Perfecte, i retiro. Continuem el segon bloc. Ens anem a sentar a la cadira. Agafem el material de pes, el que hem escollit. Perfecte. Esquena dreta i braços pel costat del cos. Ens anem allà, braços endavant, estiro i passo pel costat, estirant ombros i colzes enrere amb una. 2, 3, 4, 5, suau, 6, 7, 8, molt bé, ens emplem pit, 9, i un cop més, i 10, baixo, i descanso. Inspiro i expiro. Perfecte, podem continuar. Tornem, braços endavant i anem creuant un per un. Perfecte, un. Perfecte, l'altre. 2. Torno per sobre, en diagonal. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I un poc més. I 10. Baixo el braç. Seguim. Deixo una de les peces. Perfecte. Apoyo sobre una de les cames. Inclinem una miqueta el cos endavant. I des d'aquí baixo el braç. Perfecte. I pujo colze. Vaig enrere estirant. I baixo recte, perpendicular a baix. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, última, i 10, quedo carretera. Estiro 1, 2, 3, 4, 5. Molt bé, activa bé el tríceps. 7, 8, 9, i la última, 10. Relaxo. Perfecte. Canvio, me'n vaig a l'altre braç, apoyo i vaig allà. Enrere colze, baixo 1 i 2. Aquí a part del braç segueixo treballant les escàpules. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i un cop més. 10, vaig enrere, braç estirat pel costat del cos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i a dalt m'incorporo. Agafo l'altre també. Perfecte, segueixo amb esquena dreta, bé activa. Perfecte, vaig aquí a treballar una mica del pit i obro colzes. Tenco endavant 1 i 2, 3, obre, 4, estira tot el que pots enrere, 5, 6, 7,
8, 9, i l'última, i 10, a baix, relaxo. Pujo ombro per ombro, braços a baix. 2, 3, 4, 5, sense flexionar els braços, 6, 7, 8, 9, i un cop més, i 10, abandono les peses. No, les aparto i em quedo a la cadira. Seguim, com us deia, fem també treball abdominal. Sí? Anem allà, esquena, recta, i començo. Braços endavant, perfecte. Des d'aquí, encorbio l'esquena, tanco les costelles, em deixo cap enrere, cap a la cadira, i pujo cap esquena dreta, 1, i 2, molt bé. Aquí treballem el transvers i el recte abdominal. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i un cop més, i 10, baixo braços. Alcem un a dalt i l'altre baix a baix. I estiro tot el que puc, tocant terra, si és possible, i em retiro a dalt en flexió de braços. Molt bé, anem a treballar els obliqus interns i externs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, toco terra, 7, balancejo el cos una miqueta quan arribo a dalt. 8, 9, i un cop més, i 10, i em quedo aquí. Molt bé, vaig amb els braços a darrere del cap. Molt bé, des d'aquí, baixo els colzes a cada costat. Balancejo el cos, 2, i 3, estirant tot el que puc cap a baix. 4, 5, molt bé, l'esquena també treballa. 6, i 7, 8, 9, la última, i 10, centre. Baixo, braços, relaxo una miqueta els ombros, inspiro aquí, expiro, i torno. Me'n vaig a l'altre costat. Braç a dalt, l'altre baix, fins al centre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, última, i 10, baixa braços, tornes, descanses. Perfecte, tornem amb els braços endavant, en paral·lel, i des d'aquí, torno cap darrere la cadira, trobem esquena, però amplio i dono una mica més de complexitat a l'exercici. I flexiono braços, pressiono que l'altre endavant. 1, 2, 3, 4, 5, pressiona braç endavant, l'altre a darrere. 6, 7, 8, 9, i la última, 10, relaxo, abandono cadira. Molt bé, i me'n vaig a dalt. Perfecte, separo les cames a l'ample de les caderes, flexiono braços, molt bé, des d'aquí me'n vaig a pressionar cap a fora i vaig amb força. Pressiono, flexiono 1, molt bé, esquena ben dreta, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, la última, i 10, quedo. Braços en flexió. Puja un braç a dalt i baixa l'altra en flexió. 1, 2, balancejo cos. 3, 4, 5, molt bé, aquí segueixes. Molt bé, en la part lateral de l'abdomen. 9, última, i 10, baixo braços. Molt bé. Torno a activar una miqueta més a l'ombro i rotació de braç. Una darrere, 2, 3, 4, una més i canvio sentit. I ampli endavant. 1, 2, 3, 4 i un poc més. Queda 5. Pressiona endavant braços. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, enxample, 8, 9, última, 10, canvio braç, rotació d'un nom a l'altre, davant, darrere, 1, 2, 3, 4, una més, i canvio sentit, davant, 1, 2, 3, 4 i última, i 5. Me'n vaig endavant, estirant tot el cos. Pujo, m'estiro cap dalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i la última, i 10. Relaxa't i baixa els braços. Ens anem a estirar. Inspirem. Expirem. Tornem a agafar aire. Expulsem. I un poc més. Expulses. Perfecte. Anem per endavant. Passo el braç. Estiro ombro i la zona del tríceps. Molt bé, faig palanca sobre el colze, perfecte, per estirar el més possible. Vaig amb el mateix braç, enrere en flexió, si puc pujo que l'altre. A l'esquena, colze bé a dalt, perfecte, baixo i canvio el braç. Perfecte, anem baixant pulsacions a poc a poc. A dalt. Molt bé. I retiro. Obro braços al lateral. A l'alçada dels ombros. Em deixo caure a un costat. Perfecte, des d'aquí passo braç per sobre, retiro, canvio, torno a obrir braços, deixo caure a l'altre costat, agafes aire, braç per sobre el cap, expulses, perfecte. I retires. Agafo aire, m'estiro ben darrere, expulso, torno, agafo aire, expulso, i un cop més, agafo aire, expulso, baixo braços. Molt bé. Vaig a buscar l'orella, estiro el cap,
augment dels ombros. Perfecte, estirem tota la musculatura lateral del coll. Canviem. Anem amb l'altre ombro. Perfecte. I retires. Torna, agafes aire dalt. Deixa't caure endavant. Molt bé, esquena ben estirada. Retira't, suau, suau. M'agafi per enrere. Estiro el pit, enxamplo i braços ben enrere. Estirats. Perfecte. Baixem el cap, endavant, ben estirat. Pujo cap, a poc a dalt. Inspiro, baixo, endavant. Flexiono cames i a poc pujo cap dalt, vèrtebra per vèrtebra. Perfecte, hem acabat. Inspirem, expirem, tornem, inspirem, expirem. I un últim cop, agafa aire profund, queda't un moment, baixes a poc, expulsant. Hasta la pròxima i no oblideu, exercici cada dia.